Bones, què tal, com esteu, policies en progrés? Avui farem un vídeo de mitologia. Farem mitologia romana i grega alhora, perquè els déus es comparteixen. Llavors, anem a començar. Al principi de tot, només regnava el caos. Al període del caos va emergir Gea, la Terra, i d'altres éssers divins primordials, com Eros, l'amor, Tàrtar, l'abisme, que el comentarem més endavant, i l'Ere. Gea i altres divinitats primordials van posar ordre on només hi havia caos. Sense ajuda masculina, Gea va generar Urà, el cel, que regnava sobre totes les coses. De la unió d'Urà i Gea van néixer els titans, els cíclops i els hecatonquirs, que eren gegants de 100 braços i 50 caps. El déu del cel, Urà, tenia por de ser destronat dels seus fills, que eren molt poderosos. És per això que quan naixien els empresonava al ventre de la seva mare, Terra, o a l'abisme, o Tàrtar. Això causava molt dolor a Gea, que després de molt temps cansada va tramar una manera de derrotar a Urà. Va alliberar del seu ventre el seu fill més jove i ambiciós, el tità Cronos, i aquest va acceptar derrocar a Urà. Cronos va anar cap al palau celestial d'Urà amb la falç de diamant que li havia entregat la seva mare i va atacar Urà mentre aquest dormia. Li va fer un cop als testicles amb la falç de la seva mare. Cronos es converteix aleshores en el senyor de l'univers i el primer que fa és alliberar els seus germans. A la nit, l'espectre d'Urà visita Cronos i li diu que algun dia perdrà el poder de la mateixa manera que l'havia perdut ell. Cronos llavors va iniciar el seu regnat, es va casar amb la seva germana Rea, però degut a la por que li passés el que al seu pare, es va convertir en un déu tirà. Va començar a devorar els seus fills tan aviat com naixien. Rea, desolada, es va rebel·lar i va descendir a la terra per donar llum a Zeus. Allí entrega el seu fill a les nimfes del bosc per a que el criïn. Després va tornar amb Cronos i va simular el part. Li va entregar al Cronos unes bosses embolcallades amb un llençol per simular el fill recient nascut. Cronos s'ho va menjar d'un sol cop, de manera que no va notar l'engany. Zeus es va criar amb nimfes. Més endavant va passar a ser educat per una àguila encantada i a l'edat adulta se li va revelar la seva identitat i el terrible destí dels seus germans. Ell va decidir alliberar-los. El tità Oceà li va donar una poció que faria que Cronos vomités a tots els seus germans. Disfressat, Zeus el va convèncer i Cronos va vomitar tots els seus fills. Poseidó, Hera, Ares. Zeus es va reivindicar el poder amb ajuda dels seus germans, però Cronos no va cedir sense lluitar i va començar la guerra dels titans o titanomàquia. En la guerra, els titans estaven d'una banda, Cronos i els titans, i de l'altra, Zeus i els seus germans. Atles, qui era dirigit pels titans, i Zeus va alliberar els cíclops, els quals van forjar les armes per als déus, com per exemple Zeus rep trons i llamps, però Poseidó rep el trident que genera tempestes i terratrèmols, o Hades l'elm del terror, que és com el casc de batalla que li dona poder d'invisibilitat. Després de 10 anys de batalla semblava que els titans perdien i Zeus va decidir alliberar als hecatonquirs i al veure-ho els titans van entrar en pànic i van fugir, essent Zeus i els déus guanyadors de la guerra. Llavors Zeus condemna Cronos i la resta de titans a presó perpètua al Tàrtar i va fer que els hecatonquirs fossin els guardians de les portes d'Hades, construïdes per Poseidó. Atles el va alliberar i dirigir les tropes titàniques, però no va ser condemnat per subjectar el
Atles, que va ser alliberat perquè era el que dirigia les tropes titàniques, però va ser condemnat a subjectar el pes de tota la Terra durant tota la eternitat. Llavors, anem a fer un repàs, ara, dels déus de l'Olimp, ¿vale? Més que res, us poden preguntar... ja teniu una mica d'història, de mitologia grega, i ara us poden preguntar una mica quins són els déus amb el nom grec o amb el nom romà. Llavors, Zeus amb romà seria Júpiter, que és el déu del tro, germà d'Hades i Poseidó, germà i marit d'Hera, i va tenir moltes mans humanes. Després, Hera, que vindria a ser Juno, Poseidó, déu de l'aigua i dels oceans, que vindria a ser Neptú, Dionís, déu del vi i la celebració, que vindria a ser Bacchus, Apol·lo, déu del sol i la llum, que és Phoebus, Artemisa, deessa verge de la casa, la naturalesa, que es diria Diana, Hermes, que és missatger de déus, patró del comerç, Mercuri, Atenea, deessa de la saviesa, artesania, la defensa, l'estratègia de la guerra, vindria a ser Minerva, Ares, déu de la guerra, és Mart, Afrodita, deessa de l'amor, és Venus, Hefest, que és un mestre ferrer, és Vulcà, Demeter, deessa de la fertilitat, que és Ceres, i Hades, déu del regne dels morts i de l'inframón, que és Plutó. Per acabar us parlaré una mica dels mites grecs més importants. Mite del Prometeu. Prometeu era un dels titans que abans poblaven la Terra i tenien la missió de donar vida als humans. Què va passar? Que els va donar la capacitat d'erguir-se i pensar. Això va enfadar a Zeus, i els va prohibir utilitzar elements naturals. Però Prometeu el que va fer va ser entregar el foc als humans amb la finalitat de que poguessin escalfar-se quan patien fred. Caixa de Pandora. Pandora era la dona més bella que existia i res, va obrir la caixa que tenia tots els mals i res més destacable sobre Zeus. Tenia en compte els 12 treballs que se li van encomanar: assassinar el lleó de Nevea, matar la hidra, capturar la cérvola de Lerna, capturar amb vida el jabalí Erimanto, netejar el sable d'Augies en un sol dia, matar amb les seves fletxes les aus d'Estífal, domesticar el toro de Creta, robar les euges de Diomedes, robar el cinturó de la reina amazònica Hipòlita, fer-se el bestiar de Gerió, robar les pomes daurades del jardí de les Hespèrides, raptar el gos guardià de l'inframón, Cerber. Després Taló d'Aquil·les. Aquiles era un gran heroi que va lluitar a la batalla de Troia i tenia un únic punt dèbil, que era el taló. Per què era el punt dèbil? Doncs perquè li van el van banyar al riu Estígia i el van agafar del taló per banyar-lo. Llavors, la part que no li va tocar l'aigua era la part mortal d'Aquiles. I després de la guerra de Troia, ja ho sabem, com és una mica, que està feta als llibres de la Ilíada i l'Odissea, que són els primers llibres dels quals tenim constància. L'Ilíada està la guerra de Troia sobretot, i l'Odissea, en canvi, està el retorn de la guerra de Troia cap a les seves terres. I res més. Aquest és el vídeo d'avui, vídeo d'una mica de cultura general, que sempre us va molt bé. I res, ens veiem al pròxim vídeo, nois.